quina vergonya, perquè el que està passant en aquest moment és autènticament un desastre i que ens hem de penedir, perquè aquesta Europa en la qual vam creure, sobretot els més grans, quan vim, que venim de la dictadura i pensàvem que Europa era una Europa on regnava la llibertat, la fraternitat, la solidaritat, doncs s'ha convertit en una Europa insolidària, infraternal, que ja no creu ni en els valors de la, en els valors d'aquella revolució francesa dels liberals, ni llibertats, ni igualtats, ni fraternitats. I això ho dic perquè el que està passant en aquest moment és una autèntica barbaritat provocada per els mateixos països de la coalició internacional liderada per Estats Units i que és l'Europa Occidental, que han promogut guerres i aquestes guerres han provocat aquestes grans onades de refugiats. Cal fer un petit esment, només ni que sigui per informació, mai en la història moderna, bueno, des del final de la Segona Guerra Mundial, havíem tingut tants refugiats en el món. Aquest any superarem els 60 milions de persones que han buscat refugi fora dels seus països. Cal distingir que les dades que tenim són de 2014 i eren una mica menys, però el 2016 superarem els 60 milions. El 2014 eren 58 milions. Mireu, 20 milions eren refugiats, els que fugen de la guerra, no?, o de la persecució política, i 38 eren desplaçats interns dintre dels països. Cal distingir entre refugiat i desplaçat. El desplaçat és el que no es mou de dintre de les seves fronteres, però en canvi està fugint d'una persecució, o sigui per la guerra o sigui per qüestions polítiques. Però hi ha una diferència jurídica entre un refugiat i un immigrant. També vull explicar-la. Si l'immigrant també fuig, pot fugir per qüestions polítiques o de guerra, la majoria fugen per qüestions econòmiques. En canvi, el refugiat no. El refugiat és una persona que està perseguida per qüestions d'ètnia, de religió, per idees polítiques i que té que fugir de la seva, del seu entorn per aquestes qüestions. I per això hi ha una diferència molt important, que és una diferència jurídica. I per això es va crear dintre de Nacions Unides una convenció, la Convenció de Ginebra de 1951, en la qual es declara que una persona, i ho llegeixo perquè ho sapigueu, que una persona refugiada és aquella que té fundats temors de ser perseguida per motius de raça, religió, nacionalitat, pertinença a un determinat grup social i es troba fora del seu país i de la seva nacionalitat i no pot o no vol acollir-se a la protecció del seu país perquè té causa de temor. Aquest protocol va ser signat per tots els països de la Unió Europea, per l'Estat espanyol també, i per tant tenen, diguem així, l'obligació moral, ètica, d'acollir aquestes persones a casa seva. Ja sabeu la resposta de la Unió Europea quina ha sigut. La resposta ha sigut que no vol acollir-los. Fixeu-vos, les principals guerres en aquest moment en el món, que n'hi ha 33 conflictes, en els últims anys, des del 2013, per tant, guerra de Síria ja, des del 2013, 14 conflictes s'han avivat, s'han començat a desfermar. Aquests conflictes, el 55% dels refugiats en aquest moment venen de 5 països, o sigui, d'aquests 20 milions que parlo de tot el món, el 55% venen de 5 països, de Síria, d'Afganistan, d'Iraq, de Líbia i de Congo, que són els 5 conflictes més vius en aquest moment. N'hi ha més,
No els vull esmentar tots, però bueno, si voleu us els esmento, perquè també tenim un a Europa, un a Ucraïna, a l'Orient Mitjà en tenim tres, Iraq, Iemen i Síria. A l'Àfrica en tenim a Costa d'Ivori, a República Centroafricana, a Líbia, a Mali, a Nigèria, a Sudan del Sud i a Burundi. Segons, i ara ja passo a la principal causa dels refugiats que venen a Europa. Què diu l'Oficina d'Assumptes Humanitaris de Nacions Unides respecte del conflicte de Síria? És esgarrifós, però vull llegir-ho. 4 milions de refugiats, 7 milions i mig de desplaçats interns, més de 300.000 morts, 1 milió de ferits, 12 milions de persones desplaçades internes i 5 milions i mig de nens, 12 milions, i 5, dels quals 5 milions i mig són nens, que necessiten d'ajuda humanitària. 4.800.000 que estan en zones de difícil accés per alimentar-se o per tenir aigua potable. O sigui, de Síria fuig tothom. I quan dic tothom, fuig aquelles persones que necessiten o que donen més ajuda a la població. Qui són? Mestres, infermeres, metges. I per tant la població siriana està absolutament desprotegida. Sabeu, la situació de Síria ha retrocedit en la seva economia 40 anys de cop. L'escolarització s'ha reduït en un 50%. L'esperança de vida ha retrocedit en 13 anys. El nivell de vida, 40 anys enrere. I 3 de cada 4 persones a Síria viu en la més absoluta de la pobresa. Darrere d'aquestes estadístiques cal pensar que hi ha persones com nosaltres, que estan patint un horror. I qui ha provocat aquest horror? Sabeu les causes de la guerra de Síria? El petroli, la geopolítica. Hi havia un projecte de fer un gasoducte. Bueno, dos projectes. Un venia d'Iran i tenia que passar per Síria, passar per tuberies per Grècia i anar cap a Europa per exportar el gas d'Iran. Hi havia un altre projecte que venia de Qatar. L'altre projecte venia de Qatar i també tenien que fer un gasoducte que tenia que passar per Síria i anar cap a Turquia i també cap a Europa. Per tant, havien interessos enfrontats entre Iran i Qatar. Resultat, el govern de Síria no va acceptar el gasoducte de Qatar i es va inclinar a favor del projecte d'Iran. És una de les causes. Immediatament, quan van esclatar les primaveres àrabs, recordareu que el règim dictatorial d'Al-Assad va reprimir amb duresa a la població revoltada que reclamava llibertats i justícia per la població que han viscut 40, 50 anys amb una dictadura. Però al darrere, també aquells revoltats, entre ells hi havia gent armada, gent que va agafar les armes. Aquesta gent, entre ells, hi havia gent que venia des de l'exterior, que volia que fes esclatar una guerra civil perquè hi havia els interessos econòmics que hi havia a darrere de Qatar i les potències que li donaven costat. Amb això què vull dir? Que ha estat un conflicte provocat des de l'exterior en la guerra de Síria i són presents, per una banda, els que donen suport al règim de l'Assad, la dictadura de l'Assad, que són Iran, Rússia i les milícies d'Hezbollah del Líban, que són proiranís i que són xiïtes, i per l'altre costat, entre els rebels, gent pagada per Turquia, per Qatar, per Aràbia Saudita i després les potències occidentals, Estats Units la primera, Regne Unit, França, i per tant
corresponsables d'aquesta barbaritat que acabo de descriure. Per tant, la guerra de Síria no és una guerra civil interna solament, sinó que és un conflicte en el qual han intervingut totes les potències, tant regionals com internacionals, perquè juguen interessos no solament geopolítics i geoestratègics, sinó també dels hidrocarburs, en aquest cas el gasoducte famós del qual us he parlat. I davant d'aquesta gran vergonya que he parlat, 4 milions de refugiats, la majoria dels quals estan repartits entre els països del costat, doncs una part, 650.000, han trucat a les portes d'Europa. I quina és la resposta d'Europa? La resposta d'Europa ha sigut parlar amb Turquia i oferir-li que fes de frontera i no deixés passar els refugiats, i cal dir que Turquia acull en aquest moment 2 milions, 2 milions de refugiats sirians, però ha pactat amb la Unió Europea a canvi de diners entre 3 i 6 milions d'euros se li pagaran, i a més Turquia reclama que els turcs tinguin lliure circulació com a persones per dintre d'Europa, i Europa està discutint tot això en aquest moment, però de moment li paga perquè aturi l'arribada de refugiats cap a Europa. I això què vol dir? Que si nosaltres d'alguna manera estem intervenint en la guerra de Síria i per tant estem provocant aquesta onada de refugiats, no volem que aquests refugiats arribin a Europa. I per què no els volem? Pues per una qüestió ètnica, per tant xenofòbia i racisme, perquè són musulmans. Perquè recordareu, fa 20 anys, en la guerra de Iugoslàvia, vam acollir 2.200.000 refugiats que veníem de les guerres de l'ex Iugoslàvia. I els vam acollir, alguns van venir a Catalunya, alguns van venir a Espanya, els vam acollir, i en canvi ara no volem que vinguin els refugiats de Síria. I en canvi estem... I en canvi, quina és la resposta? Pues bombardejar, ajudar aquests rebels. En aquest moment, entre les tropes rebels sirianes n'hi ha tropes dels Estats Units, del Regne Unit i de França que estan ajudant als rebels. Per una altra banda, ja sabeu que també estan Rússia ajudant el règim i també bombardejant, i les milícies del Líban i milícies que han vingut des d'Iran que estan ajudant el règim. Per tant, hi ha una guerra oberta en la qual participen tots, també els europeus, i per tant hi ha una corresponsabilitat. Però hi ha més que corresponsabilitat. També hi està el comerç d'armes, o sigui, les exportacions d'armes. I aquí és on entra Espanya. Si Espanya no ha enviat ni un sol soldat a Síria, ni al Iemen, que també hi ha guerra, ni a Iraq, bueno, la va enviar en el 2003 però ara no, ni a Afganistan sí, que ha enviat i encara hi són, sí que hem vengut moltes armes. I com que m'heu demanat que parli d'això, doncs us ho explico ràpidament. Espanya ocupa el 6è lloc en el rànquing mundial de venedor d'armes, d'exportador d'armes, en aquest últim any, 2014, del que tenim data. I en els últims 5 anys, el 7è lloc. Per tant, és un dels principals exportadors d'armes en el món. Si bé la major part d'aquestes armes les venem, és veritat, a Europa i als Estats Units, una quarta part, entre un 20 i un 25% d'aquestes armes es venen a països del tercer món. Concretament, concretament en els últims 5 anys, en la zona de l'Orient Mitjà, hem vengut per valor de 2.414 milions d'euros. Sí, què estàs dient? Que no se sent. 2.414 milions hem vengut en 5 anys. I quins han sigut els receptors principals de les nostres armes? Que eren avions de transport militar, molt utilitzats precisament en aquestes guerres,
explosius, armes curtes, camions blindats i també explosius, molts explosius. Doncs el principal comprador d'armes d'Espanya és Aràbia Saudita. Aràbia Saudita, des del primer moment, ja sabeu, ja ho he dit, ha estat ajudant els rebels amb armament i amb recursos econòmics. Una part d'aquest ISIS que tant critiquem perquè és un grup, bueno, és un grup armat més de 30, entre 30 i 50.000 jihadistes el componen, que també hem criticat, que ens diuen que ens ataquen, estan ajudats per Aràbia Saudita i per Qatar. I Espanya ha vengut a Aràbia Saudita en aquests 5 anys 740 milions d'euros. El segon comprador han estat els Emirats Àrabs Reunits, 719 milions. Després, Egipte, 357 milions. Diu, oh, Egipte no està implicat. I tant que està implicat. També està implicat. Ha bombardejat Líbia i està, bueno, ja sabeu que ara una altra vegada hi ha una dictadura militar i, per tant, està en contra dels germans musulmans, els quals ha il·legalitzat en el seu país, que són part dels rebels que s'han revoltat contra el règim de l'Assad. Per tant, implicat a favor del règim de l'Assad. El següent, Turquia, 283 milions. Turquia, no cal dir-ho, país fronterer que ha estat implicat directament i està bombardejant en la zona kurda, perquè ell té conflicte amb els kurds, i per tant bombardejant també en Síria, també està implicat. Per tant, si nosaltres venem armes, en aquests països n'hi ha més, també, però no, com he llegit els principals. Si nosaltres venem armes a aquests països, podem sospitar que algunes d'aquestes armes indirectament han estat utilitzades en el conflicte de Síria o en aquest moment el conflicte d'Iraq, que sabeu que ja també s'està atacant a l'ISIS. O inclús algunes d'aquestes armes poden haver estat desviades, qui se n'enfia d'aquests règims de què he parlat, que són dictadures, poden haver estat desviades i anar a parar a mans indesitjables. Per tant, o bé a l'ISIS o als grups rebels, no tots els grups rebels podríem dir que són iguals, no és veritat, també hi ha gent, diguem, que està revoltada contra el règim des d'un punt de vista més democràtic i políticament més fiable, però heu de saber que a Síria actuen més de 300 grups armats. Per tant, aquestes armes poden haver anat a un front o a un altre. I explico això perquè llavors la implicació de l'Estat espanyol és clar que és important. És important perquè a través del comerç d'armes estem fomentant que aquests 4 milions que van en augment i fugen cap a Europa, nosaltres els estem provocant perquè estem ajudant a una part o a l'altra amb l'armament que nosaltres estem venent en aquests països, que no són països embargats per Nacions Unides i que es permet vendre'ls. Fins a l'any passat estava prohibit vendre armes en Iraq, i Aràbia Saudita, i ara ja se li pot, no, Aràbia Saudita no ha estat mai prohibit, no, m'he equivocat, a Iraq, ara ja se li poden vendre armes, i ja li estan venent. L'altra era Líbia. Líbia també serà un país embargat, ara ja li estem venent armes, Espanya. Per tant, ja sabeu el descontrol i el conflicte que es viu dintre de Líbia, que no vull parlar, però és similar a el que està passant en altres països del proper Orient. Però sí que sabeu que Aràbia Saudita està bombardejant Yemen, per tant, bombardejant possiblement amb armament explosius que Espanya li ven a Aràbia Saudita. Per tant, hi ha una corresponsabilitat directa. Explico això perquè davant de les peticions d'asil que hi ha en aquest moment a Europa, ja he dit 650.000, quina ha estat la resposta d'Europa? Acollir a uns 125.000, però s'està acollint en comptagotes. Espanya es va comprometre a rebre uns 16.000. D'aquests 16.000, quants han arribat? En aquest moment es parla de que han arribat uns 120, uns 116, si no m'equivoco. Alguns ja han vingut a Catalunya. Però, en canvi, malgrat ha signat el conveni de Ginebra sobre refugiats, ni Espanya, l'any passat, de les 16.000 peticions que va rebre,
en va acollir a 180 només. 180. I enguany, de moment, de les milers que n'hi ha, no sé quantes, de moment n'hi ha uns 116 que estan acollits. I ara es parla de que potser 3 o 4.000 més vindran. Per què? Perquè no volen acollir-los. Davant d'això, què podem fer? A part de protestar i dir que aquesta Europa que ens estan venent no la volem, no és l'Europa per la qual havíem somiat nosaltres. Ja sabeu que a Europa cada vegada hi ha més xenofòbia. Ja veieu el que està passant al Regne Unit, un nacionalisme agressiu respecte als immigrants, que no els vol acollir i els vol expulsar a molta part. És possible, ja veurem què passa el dia 23, però és possible que acabin sortint de la Unió Europea. És, en aquest moment, la dreta i la ultradreta està guanyant terreny en molts països. Ja està governant en Polònia i en Hongria, on no volen ni un immigrant. Aquesta possibilitat està en augment en molts països. En França, en Àustria, van estar a punt de guanyar la ultradreta per expulsar-los. Per tant, si és aquesta l'Europa que ens estan venent, potser, ja veig, per l'altra banda, ja veieu com han tractat a Grècia, com han tractat a Espanya i com han tractat a Portugal. Per tant, és una Europa cada vegada que s'allunya més d'aquell nord que ens havíem fixat quan es va crear la Comunitat Europea. Per tant, hem d'estar molt curosos i ens hem d'oposar de totes al militarisme creixent que hi ha tant a la Unió Europea per culpa de l'OTAN. Què és l'OTAN? Recordeu-lo. Recordeu que l'OTAN en aquest moment és el braç armat d'Estats Units, els seus països aliats en la Unió Europea, i que els han posat en la frontera, en el mar Egeu, per impedir que els immigrants que venen amb pateres de Turquia, impedir que arribin a Europa, que arribin a Grècia, i els retornen. Els retornen cap a Turquia. Per això serveix l'OTAN. I en aquest moment s'ha rellençat l'OTAN perquè volen enfrontar-la amb Rússia. I s'han fet maniobres extraordinàries en l'estat espanyol fa 6 mesos, ara les preparen en Polònia i avui, he llegit a la premsa, que el ministre de Defensa d'Alemanya s'acaba de queixar de que no hem de fer cas ni a Obama ni a l'OTAN perquè ens porten cap a un enfrontament directe amb Rússia. Per tant, l'OTAN i el militarisme cada vegada estan més presents en la Unió Europea. Hem de, una vegada més, dir als nostres partits polítics que encara dubten de què és l'OTAN, que és el braç armat del capitalisme més ultradretà, que és el dels Estats Units, i per això la tenen. Ens agradi o no ens agradi? I dic això perquè encara tenim eines, i les eines que tenim seria exigir. Ara sembla que en les properes eleccions a Catalunya guanyarà un partit polític d'esquerres que és contrari a l'OTAN, o almenys en el paper. En els papers, aquests d'En Comú Podem diuen que són contraris a l'OTAN. Pues també li hem de demanar al Podem de l'Estat espanyol, que no ho diu en els seus papers, que reconsideri la presència de l'Estat espanyol dins de l'OTAN. Que recordeu que ara fa precisament 30 anys vam votar amb unes condicions que les han traït. Recordeu que el referèndum de l'OTAN del març de 1986 ens van posar 3 condicions. Una era que no entraríem en el comandament militar. Després es va posar d'acord el PSOE amb el Partit Popular i ens van ficar en el comandament militar. La segona condició era que en Espanya es reduiria la presència de soldats d'Estats Units en les bases americanes. També s'ha traït. L'any passat van firmar un conveni amb Estats Units, el govern del Partit Popular, per incrementar la presència tant a Rota, on han posat un escut antimíssils que mira cap a Rússia, evidentment, no mira a Iran, perquè Iran ja no tindrà arma nuclear, i en la base de Morón de la frontera, on hi ha un comandament precisament per intervenir en Àfrica subsahariana. Aquesta segona pregunta també l'han tergiversat. Per tant, ens van mentir quan ara, i la tercera era, i la vull recordar també,
La tercera pregunta era que en Espanya no s'instal·laria mai armament nuclear. Aquesta no podem comprovar que sigui certa o mentida, però sí que sabem que mai s'ha preguntat en els vaixells i els avions dels Estats Units si el que porten passen per les nostres bases. Ni nosaltres preguntem, ni ells ens informen, i per tant podem dubtar si és veritat o no. Sí que sabem que submarins nuclears d'Estats Units han parat a Rota i han parat a Gibraltar, els de Gran Bretanya, per tant ben a prop de casa nostra. Bé, estem en campanya electoral. Em direu, i per què ho dius això? Ai, campanya electoral, i en campanya de declaració de renda. Per què ho dic? Perquè sí que tenim eines. També podem oposar-se fent objecció fiscal a les despeses militars. Espanya gasta anualment 17.000 milions d'euros en el pressupost de defensa. Un pressupost de defensa que representa 540 milions diaris, 540 milions diaris de despesa militar. Per què? Per què es gasta aquests diners? Quan les amenaces que hi ha sobre el poble espanyol i català són innòcues i minces. A més, ni un submarí, ni un avió de combat, ni un helicòpter de combat, ni un blindat impediran mai un atac d'un jihadista d'unes guerres que nosaltres som copartícips, que he explicat. Per tant, si nosaltres generem odi en aquells països, aquest odi es retorna cap a nosaltres. I un submarí, ni un avió de combat, ni una fragata militar podran fer res per impedir que ens ataquin. Hem de buscar un altre camí. I no és el de mantenir un exèrcit sobredimensionat a l'estat espanyol, 124.000 soldats, quan només, i no és que estigui a favor, utilitzem uns 3.000 en aquestes missions eufemísticament anomenades de pau en el món, que no són de pau, sinó que són d'intervenció militar per ajudar als que han fet la guerra o a l'Afganistan o a l'Iraq o en aquest cas, en aquest moment, a Líbia. Per tant, si només tenim 3.000 i el propi Ministeri de Defensa, degut a les retallades, diu que no pot mantenir-los i té només disponibles uns 20.000, 27.000, diuen, la resta estan en les casernes sense fer res, podríem també retallar de la despesa militar. I què us estic dient? Doncs que podríem fer objecció fiscal a la despesa militar, que és, des del punt de vista ètic, possible. Des del punt de vista legal, no. Però només desobeint, si alguns reclamen desobeir a l'estat espanyol i a la Constitució, amb tot el dret, no vull discutir-ho, per la qüestió del referèndum de Catalunya, el dret a decidir, doncs encara amb més raó podríem desobeir a que dels nostres impostos vagin a pagar una despesa militar que alimenta la indústria militar, una indústria militar que fabrica armes i que després va a desfermar països perquè vinguin refugiats que després no volem acollir. I amb això ho deixo aquí i moltes gràcies per haver-me convidat a tots vosaltres.